esperem que en aquest moment polític que tenim, reiterar el que ja hem dit moltes i moltes vegades, necessitem pressupostos. No ens podem permetre el luxe a la societat catalana que per dinàmiques parlamentàries de calculadora electoral ens quedem sense pressupostos. El govern de la Generalitat ha de tindre una voluntat clara de que hi hagin pressupostos i, per tant, negociant sense complexes i arribant uns pressupostos doncs, que garanteixin el progrés social i el progrés econòmic, i els partits de l'oposició doncs, també el mateix missatge. Si traiéssim la calculadora electoral, si traiéssim la situació, que evidentment no és tan tensa per la situació de blocs polítics a Catalunya, hi hauria acord de pressupostos amb la immensa majoria dels grups parlamentaris. Perquè altres cops ja hi han arribat acords de pressupostos, socialistes, comuns, Esquerra i Junts, Junts abans amb anteriors marques electorals. Per tant, si hi havien arribat abans, per què no hi poden arribar? Jo crec que tenen l'obligació moral de no fer tant espectacles parlamentaris mirant la calculadora i mirant els blocs, sinó mirant el país. Si mirem el país, necessitem uns pressupostos d'una resposta social a curt perquè la gent pugui viure millor, necessitem recuperació de l'estat del benestar, per tant, tornar a invertir tot allò que es va retallar, i necessitem polítiques a mig i llarg termini econòmiques en l'àmbit de l'educació, de la formació professional, de la política industrial, de la política de turisme i, evidentment, amb una transició ecològica que la tenim davant, que no podem dir que com que estem en una crisi energètica renunciem als elements d'allò.